El Mucho Ticket Pucci va sumar ahir una nova victòria a la divisió d'honor de plata després de superar el Castelldefels per 10 gols de diferència. Les jugadores de Noel Cardona se situen al lideratge provisional de la Lliga amb un punt de distància amb el Castelló, que ha jugat un partit manco. Les eivissenques varen dominar l'equip de Barcelona en tots els aspectes del joc. Ainhoa García i Flor Dumitrescu demostraren que continuen en un gran estat de forma. Ara el Pucci gaudirà d'unes merescudes vacacions. No tornaran a la competició fins al 15 de gener.